Roser Capdevila tenia moltes ganes de presentar el seu nou llibre a Camprodon i finalment s'ha fet realitat. Ha estat després de recórrer tot Catalunya visitant unes 30 capitals de comarca i altres viles d'arreu per explicar els detalls de la nena que volia dibuixar. Llibre que també inclou una història que va viure a Camprodon, on els seus oncles estiuejaven quan ella era petita. La germana de la meva tia l'havia deixat el nòvio i sí, i plorava, plorava, i a mi em deien les nenes a dormir. Jo estava a l'habitació, però era al costat del menjador o de la sala, ja no me'n recordo, i els sentia com deia, com plorava, ai, que m'ha deixat, que i la meva mare i les seves germanes i deien... Tranquil·la, tranquil·la, aquest és un poc a solta. L'escriptora i il·lustradora volia traslladar a paper les experiències d'infantesa que va viure en plena postguerra. Tot plegat va sorgir arran d'un mal tràngol. Em van remoure sentiments quan vaig anar a cuidar la meva mare al barri d'Horta, Barcelona, perquè vaig anar a fer-li companyia, que estava molt malalta fins que es va morir. I mentre jo, a la casa on havia passat la infància i l'adolescència, em van venir els records i vaig anar escrivint i dibuixant el que recordava. En una presentació com cal, l'autor sempre acaba signant exemplars del seu llibre. Roser Capdevila també ho ha fet a Camprodon.